Els treballadors de l'empresa que recull la brossa a Torredembarra amenacen amb una nova convocatòria de vaga per Setmana Santa. Els treballadors de Precero asseguren que des de les jornades de protesta de Cap d'Any i Reis les negociacions amb l'empresa no han avançat i es troben en el mateix punt. Esperen poder reunir-se amb la direcció de l'empresa el proper 26 de gener, però ja adverteixen que si no hi ha acord fixaran dies de vaga per Setmana Santa. L'Ajuntament, que va mediant el conflicte, assegura que l'empresa diu haver començat a fer passos per revertir les errades en les nòmines i actuar en matèria de riscos laborals, dues de les principals reclamacions. El principal escull, però, sembla trobar-se en un expedient sancionador a una treballadora. Tot i això, el consistori creu que les dues parts tenen voluntat d'arribar a un acord. Els preocupa, però, la perspectiva d'una vaga per Setmana Santa. Confiem, espero que sigui així, que sigui així del cert i segueixin comunicant-se i intentant arribar a aquests acords per tal d'evitar aquesta nova vaga a Setmana Santa, que evidentment doncs, la preocupació és perquè Setmana Santa és la temporada no alta sinó especial del servei, és quan més gent rebem aquí a la Torre i per tant la creació de la generació de residus és molt gran com per tenir un episodi de vaga durant els dies que considerin els treballadors.